Feu-vos un aplaudiment als valents que us heu quedat fins al final, que això s'ha de reconèixer, això és molt important. Molt bé. Com que us hem promès que acabaríem a un quart puntuals, anem a l'ataque. Mireu, perquè sapigueu com farem les coses, us llegim un moment les 4 preguntes, perquè cada grup només tenia una pregunta, sí? Pregunta número 1, que eren els que teníeu el color groc, si mal no m'equivoco. Quins drets fonamentals no complerts exclouen els joves migrants no acompanyats i volem o podem abordar des de l'acció comunitària? Pregunta número 2, que éreu els de color verd. Blau. No, verd. No, blau. Té raó l'Estefania, com sempre. Cas d'un blolla. Un dia no tindràs raó. A veure, diu, quina singularitat, valor afegit, té l'acció comunitària per aconseguir el compliment dels drets fonamentals no complerts que exclouen aquests joves migrants no acompanyats? La número 3, que és la vermella. Bueno, ja heu vist que soc daltònica. Número 3. Quines barreres, dificultats se'ns presenten a l'hora de desplegar accions des de l'acció comunitària per acompanyar aquests joves migrants? I la 4, que ja no dic el color, quines accions podem desenvolupar per superar les dificultats i barreres amb les que ens trobem per dur a terme aquest acompanyament de joves migrants no acompanyats des de l'acció comunitària? Això que us hem repartit, ara ho hem recollit, només dir-vos que ho rebreu en format Word, tal com ho heu escrit, la pregunta i les respostes que heu anat fent entre tots els grups, i a més, el grup de rap de xamfrà, amb els companys i companyes i els nois i noies que participen amb el rap, generarem tot el rap. Igualment, convido a si algú d'aquí o els joves dels seus grups vol participar en el rap també, perquè al final l'habéis escrito vosotros y vosotras. I estaria guai. I de fet, jo n'he llegit algun i algun ja comença a estar en vers. O sigui que ja anem bé, sí? I ja està, ho tanquem. I ara, mira, fes-ho tu. Bueno, adeu, moltes gràcies. Vale. Sí, me dicen desde producción que us avisarem per mail, ¿no? Claro, para venir a cantar, no os preocupéis que la comunicación... Eso, vamos a hacer una última dinámica. Bueno, dinámica. Claro, nos vais a ayudar entre todos a cantar estas 2 frases. ¿Las leéis? ¿Sí? Vale. Es fácil, ¿eh? No os preocupéis. Es nuestra primera vez que rapeamos todos y todas. Bueno, él y yo no, pero vosotras sí. Pero eso, es muy sencillo. Sí, a veure, tothom sabem comptar fins a 4, no? Fem una prova ràpida. Vinga, primer de tot, abans de sortir de la carrera, el tiro de gràcia. És 3, 2, 1 i comencem, d'acord? 3, 2, 1 i 1, 2, 3... Molt bé, superfàcil, no? Sí, havia algú que... El 5, el 6, el 7, el 8, el 9 i el 10 un altre dia. Doncs això és el mateix. Raval, empatia, cura, trobada compartida, comunitat, cultura, escolta i espai d'acollida. Fàcil, no? Sí, superfàcil, Draco, complica-ho. Ho cantem totes juntes, ens posem en peu com si estiguéssim vius, si fos divendres o així. Quasi divendres. Molt bé, súper. Bueno, doncs ara en palmes, tothom, a veure, 1, 2, 3 i... Raval, empatia, cura, trobada compartida, comunitat, cultura, escolta i espai d'acollida. Un altre cop, Raval, empatia, cura, trobada compartida, comunitat, escolta i espai d'acollida. Un fort aplaudiment per tothom, per tots i totes. Gràcies. También he de decir que le demos un fuerte aplauso al equipo técnico y la gente que está trabajando aquí, que no se ve, porque al final veis a unas personas, pero hay mucha gente detrás que trabaja para que funcione esto bien, ¿vale?
Moltes gràcies a totes, especialment per esperar-vos fins al final i que tingueu un bon dijous, un bon divendres i un bon cap de setmana. I hauria de sortir aquí. Teniu l'email per si voleu fer-nos arribar alguna cosa, voleu participar en algun espai, etc. Moltes gràcies.